del futsal Mataró, tothom preparat per viure un autèntic partidàs. Surten els dos equips a la pista, surten els dos equips al 40/20. El Pilar acompanya Marc Ponce, la mou al futsal. Ponce que arrenca la moto, tira Ponce, bona pilota en avantatge per Hermosel, la pot tenir Hermosel! Gol, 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 gol! Espais Ponce, tira el canyo Ponce, quina meravella, Ponce, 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 Ponce! La pot tenir Ponce, atura el porter del Pilar. Aguanta bé Marc Hermosel. Ha recuperat Ponce, la pot tenir Ponce, la trepitjada, atura! Ponce, Ponce que arranca, aguanta Ponce. Ponce que busca l'1 contra 1, Ponce! Torna a aturar el porter del Pilar. Ara l'acció, Juanito bicicleta, busca l'altre cantó, la fica dins! Fa! Bona. Cuidado, vol córrer al Pilar. La diagonal totalment sol que s'ha quedat, gol. Empat al Pilar. Que no ha pogut fer res. I empat al partit. Hermosel, que intenta replicar, que ha anat Amparo Buller, que no m'ha dit res del xat ni al WhatsApp, i no m'entra. Juanito, el Pirata! El pal, quina hòstia! També estan fent un festival, però és que no s'escolta. Que ve Pablo Serrano, ara que se la quedava, la pilota boníssima, Berni! Fora, Berni! Serrano, la diagonal boníssima per Berni. I sol davant del porter Berni, que l'ha enviat fora. Cuidado el Pilar, que pot tenir gol. Remunta el Pilar. Una passada. Hermosel! Gol! Hermosel! Ara enfocarem perquè puguin veure ara quan hi ha... Pilota llarga, la porta enrere per Biel Martí, la pentinada que era... Va ser brutal, cuidado la falta per al Pilar. Molt bé, Urilupi que surt el xut, Martí Antolín. Cuidado Urilupi, aixecaven el peu, ara s'enfada Lupi, ha robat molt bé Rosco, Rosco que la pot tenir! Atura el Serrano, que ve Urilupi, Urilupi que tira, Urilupi que troba la cantonada, Albert Izquierdo! Se la demana. Antolín que puja, connecta molt bé amb Pablo Serrano, que ve gira Pablo! Atura el porter Rosco, la pica doble. Biel Martí, apreta el futsal, que ve Juanito, que recupera, que s'avança, bola per Biel Martí, fora! L'altura 100% Cuidado, gol. S'avança. Que ve la pilota per Berni! Gol, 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 gol! S'envolant a Juanito, pilota a l'avantatge, Hermosel, quina aturada del porter! Juanito, que surt, bona bola per Hermosel, torna a aturar, Biel Martí, la pilota d'Espanyito, la contra del Pilar, para Martí Antolín, el refús, Martí que la treu. La seva dreta i... Va ser terrible, va ser... Sí. Ponce que arrenca la moto, tot l'espai, Ponce! El pal, Ponce! El que aguanta el Pilar, que ha sortit molt bé a la pressió, arrenca bé la moto a la banda, la pilota dins, molt sol, Meneses... Berni a l'altre cantó per Albert Izquierdo, Albert que encara busca Albert, el 10, que s'intenta anar, la pot tenir Albert, Albert que es fa l'espai, Albert!